En Jaume sol calar els 50 capcers que li són permesos. Com els seus companys, sol dividir l'andana en tres trams. L'andana de fora és la zona més allunyada de la costa. No tan lluny és la de mitjan bolet o mitjan camí, i bastant a prop de la costa és l'andana de terra, on alguns capcers li serviran de recurs els dies que l'estat de la mar no permetin navegar més endins. El fondeig es realitza mitjançant un pedral o peça de marès d'uns 50 quilos que ancorarà cada capcer a un punt determinat de la mar durant tota la temporada. Surant a la mar, sobre un fons d'entre els 12 i 70 metres de profunditat, els capcers començaran a realitzar la seva funció de reclam. Seran visitats per verderols, pàmpols, sorells i petits surers que colonitzaran de vida aquest objecte inert. Els grups de llampugues que neden erràtics i dispersos caçant per la superfície de la mà, tard o d'hora arribaran a parar a algun d'aquests ingenis posats per l'home. I seguint el seu instint, s'aniran agrupant, formant moles més denses vinculades al capcer, més fàcils de localitzar pel pescador en la immensitat de la mà. La nit afavoreix l'agrupació de llampugues entorn del capcer. A les 5:30, el Moreste 2 posa proa als capcers de fora. Les millors hores per pescar-la són a l'alba i a la posta de sol, la prima. Avui la mà ho permet. És el primer dia de la temporada. La navegació fins als capcers és llarga. Abans de llançar la xarxa, s'ha de saber si hi ha llampugues. Aumarines, com els virots a prop d'un capcer, són una bona senyal. És probable que hi hagi peix blau. De vegades, l'ull acostumat del pescador, amb la mà en calma, és capaç de veure la mola fins i tot a la llum tènua de l'alba. Però allò més freqüent és que res indiqui si hi ha llampugues o no. I per això es tanteja amb la fluixa, un sedal que arrossega un nam amb esquer a la velocitat del llaüt. Si aquesta passa a prop dels peixos, la curiositat i la fam els farà atacar-lo. De totes les modalitats de pesca que practica la flota artesanal, aquesta és, en diferència, la més activa. No es fan servir arts dorments, com xarxes calades, on el peix o la llagosta ensopeguen i s'emboliquen, o palangres, que esperen que el peix piqui l'am. Es realitza amb la xarxa llampuguera, un art de tamany variable. Amb ella s'encercla el banc de llampugues i es cobra immediatament, pujant-la a bord. Més que de pesca, s'hauria de parlar de caça. La xarxa ve buida. Ja ho han provat dues vegades abans de sortir el sol. I han tret només un parell de verderals. Ja duen 10 capcers en blanc. És un principi de temporada poc encoratjador. On són les llampugues? De tota manera, en Jaume encara és massa prest per desanimar-se. Queden molts capcers per revisar. Hi haurà guerra. A la filesca es vista per algunes llampugues i en Jaume sent una picada. Pot ser de pàmpol o de verderol, però decideix fer el vol per si es tracta de les llampugues. El vol és la maniobra de llançar la llampuguera mentre es navega formant un cercle al voltant del capcer o d'on es creu que està la mola. A l'am hi ve una llampuga amb tots els colors que indiquen el seu estat de còlera. Empinen la cobra. En Jaume, a diferència d'altres pescadors, prefereix fer els vols deixant el capcer fora de la xarxa. Aquest mètode permet treballar amb la mà més moguda, amb menys risc d'embolics amb el capcer i més ràpidament. Són les primeres llampugues de la temporada. Segur que assoliran un bon preu al mercat. La novetat es paga, de vegades gairebé a preu de dèntol. Però sempre hi ha gent que s'ho pot permetre. A partir de demà,
es començarà a sentir per tota l'illa una pregunta que es repeteix any rere any, des de temps immemorials. Que ja has menjat llampuga? La jornada no ha fet més que començar. S'ha de navegar al següent capcer i provar-ho de vell nou. Però d'on venen aquestes llampugues? Avui sabem, gràcies als treballs dels biòlegs marins, que aquests peixos que es capturen a principis de setembre tenen aproximadament poc més de 2 mesos de vida. Els seus progenitors arribaren de l'Atlàntic Oriental a la primavera i realitzaren una posta d'ous a alta mar. Aquells que superen les crítiques etapes larvàries i alevines s'ajunten en grups generalment del mateix tamany i comencen a caçar i a créixer. Al novembre, tan sols 2 mesos després, poden superar els 50 centímetres. Si no els falta aliment, el seu creixement és espectacular. Una llampuga de 750 grams, introduïda al principal aquàrium de Florida, als 4 mesos i mig ja pesava gairebé 12 quilos. Al Mediterrani, aquesta espècie no assoleix els tamanys que presenta el Carib i el Pacífic, però els pescadors esportius d'altura i els marraixers que pesquen el peix espasa en capturen exemplars que poden arribar als 20 quilograms. En aquests exemplars a la venda al mercat de l'olivar es pot apreciar perfectament la diferència entre el mascle i la femella. A partir dels 40-50 centímetres, els mascles desenvolupen una protuberància frontal al cap, que és l'origen del nom científic de la llampuga, Corifena hippurus. Corifena, en grec, significa portadora de casc. El cap de la femella és més estilitzat.